perquè si treballen com els homes... Com els homes? Parlant així no heu trobar marit en la vida. Vaig tancar la boca i vaig cridar cap a dins. Com sempre he fet. Esta és la carta que li enviaria al meu Vicente que està fent l'Emília a Mallorca. Si sabera escriure. Em venen al cap històries. Però ara només me les conté a mi. Que no vull casar-me de negre. El meu matrimoni serà desgraciat. Mira, està com tots. Tu el que has de fer és fer-te la difícil. Com en les pel·lícules. Que els pecats de la xona, la Mare de Déu els perdona. Adiues! arribar els dies de tu menges. Que no vals ni patacos d'escopeta. I si algú... La mare que m'ha matriculat! És que això de ser dona... Quina desgràcia. Perquè només ens separen 100 anys d'aquelles dones que vestien davantal, que van viure una guerra. Ja ve